Bona tarda. El llibret número 7 de la col·lecció recull textos dels papes recents sobre la misericòrdia. Comença amb una introducció sobre la misericòrdia tal com ha estat presentada en l'Església des de la fi del segle XVI. Els papes citats, en canvi, comencen al segle XX. El primer és Pius XI, elegit l'any 1922, i el darrer és, naturalment, el papa francès. Els textos estan repartits per temes i dintre de cada tema posats per ordre cronològic, de manera que repassem la successió dels papes diverses vegades. Podem reviure'n el record, cadascú segons la seva edat. Per un servidor el record comença amb Pius XII, un record de nen, amb més detall a partir de Sant Joan XXIII. El llibret recull textos pontificis. No hi ha ni passatges del concili ni del catecisme de l'Església Catòlica. Cas únic, hi ha un passatge del cardenal Joseph Ratzinger en l'homilia de les exèquies del papa Joan Pau II. De Pius XI es recorden aquests temes: el Sagrat Cor, el Regne de Crist i l'exemple de Sant Francesc de Sales. De Pius XII es mencionen el Sagrat Cor, el misteri pasqual que unifica la misericòrdia amb la justícia, i des de Pius XII fins al papa francès tots assenyalen la importància de les obres de misericòrdia. De Sant Joan XXIII destacaria una frase emblemàtica del discurs d'obertura del Concili Ecumènic Vaticà II. En el nostre temps, l'Església de Crist prefereix emprar la medicina de la misericòrdia que no pas encunyar les armes de la severitat. Monsenyor Rinaldi Siquela en fa menció en la presentació que encapçala el llibret. De Sant Joan XXIII hi ha també el seu record del rector d'Ars. El Beat Pau VI és citat més vegades que els anteriors. Desenrotlla una intuïció de Sant Agustí sobre la misèria humana i la misericòrdia de Déu. I aquest papa, en cloure el Vaticà II, afirma que l'espiritualitat del concili ha estat la caritat i que la misericòrdia és el camí que uneix l'Església i el món. D'altra banda, són especialment sorprenedors els passatges trets del seu testament i d'una meditació sobre la mort. De Joan Pau I no hi ha cap text, el seu pontificat durant pràcticament un mes, agost i setembre del 1978, i no tingué temps de tractar gaires temes. Com ja és conegut, després de Joan Pau I va venir Sant Joan Pau II. El seu pontificat és un dels més llargs de la història, de 1978 a 2015. En el recull sobresurten llargs passatges de la seva segona encíclica, Dives in Misericordia, Déu ric en misericòrdia, amb un advertiment: no es tracten els números dedicats a explicar la misericòrdia a l'Antic Testament, ni tampoc la paràbola del pare que perdona el fill pròdig, perquè són temes bíblics que ja s'han tractat en els altres llibrets. Hi ha un fragment de la seva primera encíclica, El Redemptor de l'Home. Hi ha passatges d'homilies relacionats amb Santa Faustina Kowalska, amb la Divina Misericòrdia, amb algunes beatificacions. I finalment, dos textos des d'un llibre seu, Memoria e Identitat, publicat a Milà el 2005, l'any de la seva mort. Benet XVI, seguint el concili dels seus predecessors, afirma que la humanitat contemporània necessita el missatge que Déu és amor. Ell mateix li va dedicar la seva primera encíclica. I en una carta al Propòsit General de la Companyia de Jesús tracta de la devoció al Sagrat Cor. El nostre papa francès hi és presentat sobretot amb la butlla Misericòrdia Vultus, amb el rostre de la misericòrdia, però també es menciona l'encíclica Evangelii Gaudium, el text de l'Evangeli, i d'altres textos, com ara l'anunci de l'any jubilat. El seu ensenyament sobre la misericòrdia és conegut i és ben actual. Per acabar en aquesta antologia, hi ha també paràgrafs trets de discursos dels papes, de les seves paraules en les audiències, de missatges, de les paraules pronunciades abans de la pregària de l'Àngelus que del Reeixir Naixent.
Resumint, el tema de la misericòrdia està present d'una manera contínua en el papa Francesc, va tenir un lloc destacat en Sant Joan Pau II, però el recull de textos ens permet de seguir un fil de continuïtat amb les seves variants des de Pius XI fins al papa Francesc.